d'animal o de persona? De persona. I aquesta persona que... A veure? Per què és de nen aquest esquelet? No. Per avaluar. El meu mare és molt gran i este és petit. Molt esquelet. Sabeu què vol dir la paraula esquelet? La paraula. Què vol dir això? Per què això li diem esquelet? Què és el que hi trobem? L'esquelet. Però què hi ha aquí? Què és això? Què hi trobem? El cap. El cap. Mira que ha dit l'Artiol. El hueso. Ossos. Ossos. L'esquelet vol dir És com un oso. que són molts o pocs ossos, això? És com un prou. Molts o pocs? Molts. Molts. Tenim molts ossos al nostre cos? Sí. I a veure, que us pregunto. Aquest os d'aquí, com és? I mira aquest. Com són aquests d'aquí? Braç. Petitets. Petits, són més curts. I mira aquest d'aquí. És com un oso. Com és aquest? Llarg. Llarg. Molt bé. És com osos. Llavors, Sí, són osos. aquests d'aquí, mira, quina forma tenen. Sí. Mira quina forma tenen aquests. Mira, aquests d'aquí són rectes. I aquests d'aquí, com, Artiol? Corts. Com es diuen? Com se diuen aquestes fotos? Radiografie. Què te va passar? Com fer mal. Te va fer mal. I què li va passar amb aquest os d'aquí? Com m'he caigut com un peu. Va caure, I te vas fer mal Com amb aquest os d'aquí. Què li va passar amb aquest os? trencar. Se va trencar.